demanem una moratòria de les llicències per a grans promocions urbanístiques si no se garanteix la cessió d'un 30% dels immobles a l'administració local per a que se destinen al lloguer social, que pretén especular amb l'habitatge, que hauria de ser un bé comú i amb el projecte de ciutat que dibuixa, amb zones per a ciutadanes de primera categoria i altres de ciutadanes de segona. A més, pensem que és lamentable que l'alcaldessa Meritxell Roigé participe i doni suport a projectes privats en nom de l'Ajuntament. No deixa de ser una manera de promoure el clientelisme a l'Ajuntament, afavorint, com sempre, les mateixes empreses.